Bona nit. El ple de novembre que se celebra aquest dijous debatrà 8 propostes de resolució. Els responsables dels grups municipals les han presentades aquest matí en junta de portaveus. De seguida els expliquem quines són. Abans ens repassem d'altres qüestions al sumari. Joventut i Serveis Socials reprenen els casals d'hivern oferint 400 places per a aquestes vacances de Nadal. El període de preinscripció s'inicia el 9 de desembre i estarà obert durant una setmana. El Fòrum de Ciutadania pel Compromís Social acorda un pla d'acció per situacions d'emergència de les persones més desfavorides. Els propers mesos es dissenyarà un full de ruta per gestionar els recursos. Els Amics de les Arts recapten 21.300 euros en una subhasta d'obres de socis i col·laboradors per salvar l'entitat. Una sentència judicial ha obligat a pagar uns 46.000 euros als propietaris de l'edifici per reformes. El Terrassa Futbol Club ha sumat aquest diumenge la 8a victòria de la temporada després de guanyar 3-1 al Sant Boià. 3 punts que mantenen els de Miqui Carrillo en zona de play-off d'ascens, gràcies a la seva efectivitat en atac. Ho explicarem al bloc d'esports en un dilluns on l'actualitat esportiva passa també per l'hoquei herba. Victòries del Club Egara i de l'Atlètic en categoria masculina. Idèntic en resultats també pels seus equips femenins. Només el Club Deportiu Terrassa va sumar una nova derrota. També ha estat positiva la jornada pels dos equips de waterpolo de natació que han guanyat els seus respectius partits lluny de l'àrea olímpica. A banda del debat de les 8 propostes de resolució presentades, el ple aprovarà d'altres qüestions, com el manteniment per l'any 2014 de les tarifes actuals del bus o les noves tarifes del taxi. El ple del mes de novembre debatrà 8 propostes de resolució. Els responsables dels grups municipals les han presentades aquest dilluns en l'habitual reunió en junta dels portaveus. Coincidint amb la commemoració del Dia Internacional contra la Violència Masclista, el PSC defensarà en una moció els programes i mesures per l'abordatge integral d'aquesta xacra. Socialistes i Iniciativa presentaran de forma conjunta una proposta per rebutjar l'avantprojecte de llei de reforma del sistema de pensions. Consideren que rebaixa el poder adquisitiu dels beneficiaris d'aquest subsidi. A més, Iniciativa portarà a ple una moció contra el projecte de llei del sector elèctric i en defensa de les instal·lacions de les energies renovables. D'altra banda, Convergència i Unió i el Partit Popular mostraran el seu desacord amb els continguts de la publicació municipal Visquem Terrassa. La proposta de Convergència i Unió demana que es deixi d'editar el butlletí, mentre que la del PP vol que es redueixi un 70% al seu pressupost i que es fixi un sistema de control no polític i, en cas contrari, també demana la seva supressió. El PP presentarà una altra moció que reclama la redacció d'un reglament sobre l'ús del saló de plens de l'Ajuntament. Els populars volen protestar així per la tancada dels sindicats el passat dia 14 contra la reforma de la llei d'administracions locals. Pel que fa a Convergència, defensaran dues propostes més. D'una banda, incorporar a la pàgina web de l'Ajuntament un nou portal de salut anomenat Infermera Virtual per promoure la salut de la ciutadania. De l'altra, retornar al ple les competències que havien estat delegades a la Junta de Govern local per garantir el seu caràcter públic. D'altra banda, els grups han acordat en Junta de Portaveus donar suport als damnificats per la tragèdia del tifó Haiyan. El PSC ha fet dues propostes més d'acord. Una vol recolzar els treballadors de l'empresa Delphi a Sant Cugat i l'altra les 6 treballadores dels serveis de neteja i cuina de la Llar d'Infants Loreneta, que després de 30 anys fent la seva tasca en aquest centre han estat acomiadades. S'acosten les festes de Nadal i moltes famílies han de pensar on deixaran els fills quan no hi hagi escola. Doncs bé, aquest any una possibilitat és portar-los als casals d'hivern que reprèn l'Ajuntament. Hi ha 400 places que s'oferiran a 8 centres d'esplai diferents. Joventut i Serveis Socials reprenen els casals d'hivern i presenten una oferta de 400 places per a aquestes vacances de Nadal, 23, 24, 27, 30 i 31 de desembre i 2 i 3 de gener. El programa entronca amb els casals d'aquest estiu passat. Així, l'objectiu és oferir educació en el lleure de qualitat, ajudar a les famílies a conciliar la vida familiar i laboral i també cobrir una vessant social garantint els àpats als infants i joves amb més dificultats econòmiques. Apostem per un model que no sigui un model exclusivament assistencial, per dir-ho d'alguna manera, un model que sigui un model inclusiu, un model de barreja d'infants, de nens de diferents perfils,
certament de nens de perfil amb necessitats més socials, però també d'altres perfils, diguem, que no necessàriament tenen per què tenir aquestes necessitats familiars i que aposten per una oferta de qualitat d'educació en el lleure per cobrir els seus períodes vacacionals. El pressupost per reimpulsar els casals d'hivern, que amb els anys havien perdut força a la ciutat, és de 41.350 euros. 11.350 surten del pressupost de joventut per subvencionar les entitats. 30.000 més els posa serveis socials per a beques d'inscripció i de menjador. Per aquest motiu, de les 400 places, 300 com a màxim estaran becades per serveis socials. El període de preinscripció s'inicia el 9 de desembre i estarà obert durant una setmana. 8 entitats o centres d'esplai oferiran aquests casals. El Tabal, grup de colònies Can Anglada, Tremola, Guadalhorce, la fàbrica Can Aurell, Can Palet i el casal Tutrias. Aquest darrer està especialitzat en necessitats educatives especials. L'horari varia en funció de si s'opta només per la franja de matí o també de tarda, amb servei de menjador o sense. Alimentació, salut comunitària i habitatge. Això és el que garantirà el Pla d'Acció Immediata que han acordat posar en marxa l'Ajuntament i una vuitantena d'entitats del tercer sector, tot plegat per donar resposta a la situació d'emergència que viuen algunes persones. El Fòrum de Ciutadania pel Compromís Social ha acordat un pla d'acció immediata per fer front a la situació d'emergència que viuen les persones amb menys recursos. La setmana passada es va reunir el Consell de Govern d'aquest organisme format per l'Ajuntament i entitats del tercer sector. L'objectiu principal és garantir l'alimentació, la salut comunitària i l'habitatge, fugint de l'assistència i promovent la capacitació de les persones. Per aconseguir-ho, els propers mesos, entitats i serveis municipals treballaran per dissenyar un full de ruta que permeti gestionar els recursos existents, així com aconseguir accions efectives visibles per la ciutadania. El Fòrum de Ciutadania pel Compromís Social es va constituir el passat mes de març, impulsat per l'Àrea de Serveis a les Persones, Cohesió i Benestar Social. L'integren una vuitantena d'entitats del tercer sector. El seu objectiu és impulsar una acció global a través de projectes en xarxa que doni resposta a la situació social i econòmica que viu la ciutat. El president de la SECOT, Antoni Abad, s'incorpora al Comitè Executiu de Foment del Treball. Amb aquest gest, el president de Foment, Joaquim Gay de Montellà, normalitza les relacions amb Abad. La integració de l'actual president de la SECOT en el govern de Foment estava pendent des de l'any 2010, quan Joan Rossell va ser escollit president. Aquest va oferir la vicepresidència a Abad, però el terrassenc la va rebutjar perquè no s'estava complint amb el compromís de fer una renovació en profunditat de l'organisme empresarial. Quan Gay de Montellà va succeir Rossell en el càrrec, les relacions no van millorar, cosa que podria començar a canviar a partir d'ara. Aguantar pilars bàsics com l'ensenyament o la sanitat. I no deixem l'àmbit empresarial perquè l'empresa Circutor està d'aniversari. El Teatre Principal va acollir divendres l'acte de celebració dels 40 anys de l'empresa. L'acte, presidit pels presidents i fundadors de Circutor, Ramon Comelles i Ramon Pons, va comptar amb l'assistència de l'alcalde de Terrassa, Jordi Ballar, del tinent d'alcalde de Promoció Econòmica i Innovació, Amadeu Aguado, i del conseller d'Empresa i Ocupació, Felip Puig. Creada el 1973 a Terrassa i amb seu actual a Viladecavalls, Circutor té 159 llocs de treball i centra la seva activitat en el disseny, fabricació i comercialització d'equips de protecció elèctrica industrial, mesura i control de l'energia i compensació de l'energia reactiva. Per participar d'esta festa, les agraeixo també amb su presència, les deseo i molt honorat d'estar aquí. La Plataforma Cívica de Terrassa pels Drets Socials es va concentrar divendres davant de la seu del Partit Popular a Terrassa. Els convocants es mostren contraris a la reforma de les pensions i els pressupostos de la Generalitat pel 2014. Divendres, la Plataforma Cívica de Terrassa pels Drets Socials va convocar una concentració davant la seu del Partit Popular a la Rambla d'Ègara. El motiu és el descontentament d'alguns sectors socials amb la reforma de les pensions del govern de Mariano Rajoy i els pressupostos de la Generalitat que ha presentat el d'Artur Mas. A la concentració hi han assistit els grups que conformen la plataforma, sindicats, entitats socials, moviment veïnal i partits polítics d'esquerra. Per als convocants, els pressupostos catalans segueixen la política de retallades en sanitat, educació i cultura. Els pressupostos no tenen en compte a la gent que està aturada i no estan treballant per donar treball a la gent, només per omplir-se les butxaques seves.
son presupuestos que llevan implícitos una cantidad de retalladas y que continúan en la línea de retallar derechos porque algunos facin negoci amb aquests drets que son nostres, no? D'altra banda, la Plataforma Cívica de Terrassa creu que la reforma de les pensions del PP vulnera el Pacte de Toledo i és un intent de privatitzar el sistema. El gran problema que tenemos es que nos están jugando las pensiones del futuro, las nuestras pensiones, las pensiones, la gent jove y los trabajadores de ahora. Por sustituir el totxo, lo que los bancos han posado l'ull ha sido evidentment amb las pensiones. Y por tanto, lo que el PP como instrumento del sistema financiero y el servei d'ell, pues lo que está mirando es de caminar cap a una privatización y cap a un sistema diferente de pensiones. Y eso es lo que no podemos permitir de cap de las maneras. La concentración a la Rambla de divendres ha estat prèvia a la manifestación de aquest diumenge a Barcelona, on desenes de milers de persones han clamat contra les retallades i s'han sentit veus demanant una nova vaga general. Davant la presentació per part del Departament de Territori i Sostenibilitat de la Generalitat d'un acord amb els ajuntaments de Sabadell i Terrassa, la campanya contra el quart cinturó ha tornat a posar sobre la taula que la B40 no és la via adequada per donar resposta al trànsit local i comarcal. El moviment contra aquesta carretera destaca que l'anàlisi de la mobilitat presentat en l'acte de divendres no apunta a la necessitat d'una nova via de pas com la que defensa el Ministeri. Afegeixen que tampoc se'n desprèn la necessitat d'una via d'alta capacitat com la que es dibuixa. La campanya contra el quart cinturó considera que fragmentar aquest projecte en trams cada vegada més curts demostra la seva feblesa i evidencia la manca d'arguments sòlids per seguir tirant-lo endavant. Apropar l'actualitat científica als ciutadans. Amb aquesta intenció, el Museu de la Ciència i la Tècnica ha organitzat aquest dissabte una jornada d'actualitat i difusió científica. El polèmic projecte Castor o la pel·lícula Gravity han estat alguns dels temes analitzats a les conferències. El Museu de la Ciència ha estat escenari aquest dissabte de la Jornada d'Actualitat i Difusió Científica. Durant tot el matí hi ha hagut diverses conferències a la sala d'actes amb la intenció de divulgar i fer arribar al públic temes d'actualitat vigent. Es tracta d'una activitat emmarcada dins el programa de la Setmana de la Ciència 2013. Juntament amb el Museu de la Ciència, el que hem pretès des del Servei d'Universitats de l'Ajuntament de Terrassa és portar als ciutadans de Terrassa i de la comarca aquells temes d'actualitat científica que s'estan presentant. Avui estem a 130 inscrits, això és una xifra molt important. Això demostra l'interès que això té per la ciutadania i, per tant, pensem que és una cosa que s'ha de mantenir i s'ha de continuar fent. Durant la jornada s'han tractat diverses temàtiques i Marriu ha explicat la recerca del bosó de Higgs, que recentment ha fet guanyar el Premi Nobel de la Física als pares d'aquest descobriment. Després ha estat el torn del geòleg Pere Santanac, repassant el polèmic projecte Castor que ha provocat terratrèmols a les costes tarragonines. Per últim, Andrés Aragoneses ha analitzat les escenes de la pel·lícula Gravity des d'una òptica de la física. Pels ponents ha estat una bona oportunitat d'apropar els seus treballs a la ciutadania. Jo penso que és extremadament important perquè és l'oportunitat perquè els que ens dediquem a la recerca puguem transmetre al públic les nostres dades i que la població es pugui fer opinió pròpia dels problemes. Un cop acabades les conferències, el públic s'ha traslladat a la seu de l'Agrupació Astronòmica de Terrassa, on els assistents han gaudit d'una observació astronòmica del Sol. Moment ara per als esports. Després de la derrota de la setmana passada, el Terrassa va guanyar ahir al camp del Sant Boià. Joan Gutiérrez, bona nit. Bona nit, Marta. Sí, van guanyar 3-1 al camp de l'Olímpic contra el Sant Boià. Després de la derrota contra el Cornellà de fa una setmana, volien passar pàgina i es pot dir que van complir. I això que no ho van tenir gens fàcils en aquest partit. Ho expliquem tot seguit. Com deia, no era un partit fàcil pels de Miqui Carrillo. Es va aconseguir la victòria jugant amb un home de menys durant l'última mitja hora. El que està clar, però, és que el Terrassa va ser més efectiu que el seu rival, que el Sant Boià, i es va acabar emportant els 3 punts. 3-1 final, que manté el conjunt agarenc en zona de play-off. El Terrassa Futbol Club continua oferint bons partits a casa, i aquest diumenge s'ha desfet del Sant Boià per 3-1. En un partit on els de Miqui Carrillo han aprofitat al màxim les seves ocasions i han sabut sobreposar-se a les adversitats quan s'han quedat amb 10 jugadors. Amb aquest triomf, el conjunt agarenc manté la quarta posició i escurça les distàncies amb els equips que el precedeixen a la zona de play-off.
Partit molt insuls durant la primera meitat, amb poques aproximacions en atac. L'hoquei ha tingut la millor per al Sant Boià, amb bona resposta d'Ortega sota pals. El Terrassa, en canvi, no ha desaprofitat l'única que ha tingut. Gran assistència de Montoro a Juancho, que supera a Planxeria en el minut 34. Abans del descans, Jaime s'ha hagut de retirar lesionat. En el seu lloc ha entrat David Romo. Només iniciar-se el segon temps, Manga ha posat a prova Ortega. Sergi Pérez, des de pràcticament 30 metres, també ha intentat sorprendre Planxeria, que ha enviat la pilota a córner. A la sortida del mateix, però, el defensa del Terrassa ha fet el 2-0 en una gran rematada de cap. L'expulsió d'Àlex Alba, que ha vist dues targetes grogues en dos minuts, no ha ensorrat el gran treball dels agarencs. Ortega s'ha encarregat de deixar la seva porteria a zero. A més, Romo, amb la col·laboració d'un defensa que ha desviat el seu xut, ha acabat de sentenciar el partit. Un penal de Javi González a Dani Luis l'ha transformat Jordi Martínez en el definitiu 3-1. La veritat és que no ha sigut un partit igual en quant a futbol dels millors, però també hi ha un rival davant, també hi ha circumstàncies, i la veritat és que sí, la primera ha sigut molt igualada, poques ocasions, i hem estat encertats en la jugada del gol. I bueno, també hem dominat el tema del joc aeri i la jugada del segon gol, que és molt important també, bueno, hem segut, i quan estàvem amb 10 penso que hem treballat molt, hem defensat com hem pogut i hem sortit a la contra, i bueno, content pel desgast, no? Guanyar partida així també és important. El Sant Boià ha encara tingut temps per fer el segon, però l'àrbitre, a instàncies del seu assistent, ha anul·lat el gol de Raül. Diumenge, el Terrassa visita el Gavà. Continuen repassant la jornada del cap de setmana amb l'hoquei herba. Victòria molt patida de l'Atlètic, que va acabar guanyant per la mínima 2-1 al Júnior. Mateix resultat pel líder del Club Egara, però al camp del Taburiente. Dos triomfs importants pels dos equips terrassencs de la Divisió d'Honor abans de l'aturada de la competició, que no es reprendrà fins al proper 23 de febrer. L'Atlètic ha guanyat aquest diumenge al Júnior per 2-1 en partit corresponent a la vuitena jornada. Abans del xiulet inicial, els jugadors agarencs han tret una pancarta de suport a Roger Pablo, que ha hagut de deixar l'hoquei per problemes de salut. Els de Roger Pallarols no han fet un bon partit, especialment en la primera meitat. Fins i tot, la sensació és que els Sant Cugatencs han desaprofitat una bona ocasió per puntuar Can Sales. Xavi Queralt i Jason Niles han pogut posar per davant el Júnior en els primers 10 minuts. Iñaki Freixa també ho ha provat per l'Atlètic, però han estat els visitants els primers a marcar. Joan Pujol ha aprofitat un refús curt a la sortida d'un córner per fer el 0-1 als 20 minuts. Els terrassencs, però, no han tardat en empatar i Ignasi Guerrero, amb un gran gol de revés, ha fet l'1-1. Amb aquest resultat s'ha arribat al descans. Tot i que Marc Sallés ha pogut posar per davant l'Atlètic en el segon temps, el perill en atac l'ha portat el Júnior. Ha disposat de 3 penals consecutius, però les aturades de Marc Alzada i les TIC d'Oriol Malgosa han evitat el segon gol visitant. Els terrassencs, en canvi, han tret petroli en un dels llançaments de penal. Jan Malgosa, en jugada assajada, ha fet el gol de la victòria a 3 minuts per al final. Hem tingut una baixa, que és el Jordi Carrera, a part de les que ja arrossegàvem del Roger, del Cristian, però bueno, la del Carrera és una baixa decisiva en aquest equip. Hem hagut de jugar amb una defensa que tenien 17 i 18 anys. Evidentment són nanos que són molt bons, però els hi falten aquests partits, se'ls hi nota doncs, que van a un ritme i a unes revolucions diferents de la resta. Els hi ha servit per posar-se les piles, perquè hem fet una primera part horrorosa. Tenia molt clar que seria un partit que el patiríem, però molt content per haver tret els 2 punts. Amb el temps complert, el Júnior ha disposat d'un últim penal per empatar, però Guillermo Canyes ha enviat la bola fora. Per la seva banda, el Club Egara continua líder en solitari després de guanyar 1-2 al Taburiente. La Lliga, a la competició masculina, s'atura fins al proper 23 de febrer. Roger Pablo, tal com vam avançar el passat dijous, el jugador de l'Atlètic que estem parlant ha causat baixa per problemes de salut. El seu tècnic, Roger Pallarols, ha assenyalat a Canal Terrassa Vallès que es tracta d'una absència important al vestuari, però li augura un futur prometedor des de les banquetes. És una baixa molt important per nosaltres, sobretot en el sentit més humà, perquè és una persona que tot el que ha aconseguit ho ha aconseguit gràcies al seu esforç i la seva superació. Ara té aquest petit entrebanc, però quan es tanquen portes se n'obren d'altres. Ell és un nano, com ja he comentat, que és molt intel·ligent, que és tàcticament és el jugador més llest que tenim a l'equip, i doncs veig clarament que en 2-3 anys tindrem un entrenador de top a la casa, que ja ens anirà bé també.
No deixem l'esport de les TIC, però repassem com ha anat també la jornada en la competició femenina. El Club Deportiu Terrassa no aixeca el cap i ha sumat una nova derrota al camp del tenis de Santander, que el manté en la penúltima posició. Millor li van anar les coses al Club Egara i a l'Atlètic, que van superar el San Pablo Valdeluz i el Castelldefels, respectivament. L'Atlètic ha sumat la tercera victòria consecutiva a la divisió d'honor femenina d'hoquei després de guanyar el Castelldefels per 4-2 a Can Sales. Amb aquest nou triomf, l'equip d'Oriol Fèlix puja fins a la cinquena posició. Partit molt seriós de les agarenques que s'han avançat als 6 minuts. Marta Grau roba la bola, avança i cedeix per a Cristina Escudé, que no aconsegueix rematar. El refús, però, l'aprofita la davantera de l'Atlètic per fer l'1-0. A la mitja hora de joc, les visitants han equilibrat el partit quan Noemí López ha finalitzat un ràpid contracop. Grau, però, repetiria abans del descans en punxar una bola en el llançament de penal d'Analia Belda. Amb el 2-1 s'ha arribat al descans. Als 3 minuts de la represa, una bona jugada col·lectiva de les terrassenques al contraatac ha acabat amb el tercer gol de l'Atlètic, obra de Cristina Escudé. El Castelldefels, però, ha donat emoció al partit quan Georgette Pars ha fet el 3-2 en l'únic penal córner de les visitants. Quedaven encara 20 minuts, però l'Atlètic s'ha sabut defensar amb ordre. Cristina Escudé, amb el temps ja complert, ha fet el quart per les de Can Sales, aprofitant una bola morta dins l'àrea en un xut de penal de Belda. Estic content pels dos punts perquè són molt importants, però tenim moments que hem de saber canviar-ho, no? Perquè el Castelldefels el que ens ha apretat i tal, nosaltres hem baixat la intensitat, ha faltat tensió, i passa que doncs, aquestes coses, no? que tenim aquestes pujades i baixades, jo penso que de cara als altres partits ho hem de solucionar ràpid. Però content pels dos punts perquè ens acostem una mica més a l'objectiu d'estar entre els 6 primers. El Club Egara ha superat 2-1 al San Pablo Valdeluz i ocupa la sisena posició. El Club Deportiu Terrassa, per la seva banda, continua penúltim en perdre 2-1 al camp del tenis de Santander. Més coses. Doble victòria a domicili dels equips de waterpolo del Club Natació Terrassa. El masculí ha sumat el cinquè triomf consecutiu després de superar aquest diumenge l'Helios de Saragossa per 6-15. Els de Darinar són tercers. Per la seva banda, el conjunt de Xavi Pérez ha aconseguit la segona victòria de la temporada. Ha estat aquest dissabte a la piscina del waterpolo 98 de Navarra per 9-16. 3 punts molt importants de les agarenques de cara a allunyar-se dels jocs de descens i per continuar lluitant per classificar-se per la Copa de la Reina. Un parcial 2-9 de natació en els dos primers quarts ja ha deixat encarrilat el partit. Cal destacar l'actuació d'Alba Sánchez, autora de 6 gols. Amb aquesta victòria, l'equip de Pérez ocupa la setena posició amb 8 punts. Aquest diumenge s'ha disputat a Barcelona la clàssica de les clàssiques de l'atletisme popular, la Jean Buen, que arribava a la seva 90a edició. En la prova de 10 quilòmetres, on han participat més de 13.000 atletes, pòdium agarenc tant en la categoria masculina com en la femenina. En homes, el corredor del New Balance, Just Associats, no ha pogut revalidar la victòria de l'any passat. L'atleta afincat a Terrassa ha acabat en segona posició amb un temps de 30 minuts i 53 segons darrere de David Martínez, del Club Atlètic Manresa, que ha creuat la línia de meta 6 segons abans que Associats. En categoria femenina, victòria per l'agarenca Sandra Assín, amb un crono de 37 minuts i 1 segon. Un total de 17.000 persones han acabat participant en la Jean Buen, comptant les curses de promoció, la prova popular de 5 quilòmetres i les dues d'internacionals, amb la presència d'alguns dels millors atletes del món. Una prova important, com dèiem, aquesta Jean Buen, i d'aquí poc, Marta, podem veure d'altres a Terrassa, com pot ser la Sant Silvestre, que serà el proper 26 de desembre, i al gener ja parlarem de la mitja marató. Encara queda uns mesos, però hem de parlar també. Aviat aniran venint més proves a Terrassa. Gràcies, Joan. Vinga, adéu-siau. Els Amics de les Arts han recaptat 21.300 euros en la subhasta d'obres de socis i col·laboradors feta aquest dissabte per salvar l'entitat. La xifra supera els 20.000 euros que preveien aconseguir per pagar els 46.000 que deuen als propietaris.
Els Amics de les Arts i Joventuts Musicals han posat a subhasta 126 obres d'artistes, socis i col·laboradors amb l'objectiu de recollir fons per salvar l'entitat. Una sentència judicial l'ha obligat a pagar uns 46.000 euros als propietaris de l'edifici per unes obres de reforma. L'entitat es queixa que es veu obligada a pagar part d'uns treballs que no va autoritzar i que es va eliminar sense previ avís el mural de la façana. Finalment, a la subhasta s'han adjudicat 67 obres i els Amics han recaptat un total de 21.300 euros, més dels 20.000 que havien previst. L'impressió és positiva per la gran resposta que hem tingut dels artistes i per la bona resposta, també molt bona resposta, de les persones que avui estan seguint la subhasta i no només mirant-la, sinó amb ànim de comprar i d'aquesta manera adquirir una obra valuosa a un preu molt raonable i alhora ser solidaris amb l'entitat. Pintures, dibuixos, tipografies i escultures han estat algunes de les obres que s'han subhastat. La sala s'ha quedat petita per acollir les desenes de persones disposades a col·laborar-hi. El president dels Amics de les Arts, Josep Casajoana, s'ha mostrat molt agraït als artistes que han participat cedint les seves obres per salvar l'entitat. La contribució no només dels de la casa, sinó hem tingut una receptivitat extraordinària per part dels hereus de molts dels grans pintors, sobretot de la segona meitat del segle XX, que havien tingut relació amb els Amics de les Arts. Uns perquè tenien l'estudi aquí al costat i amb la bata de pintor venien a fer el cafè o a fumar el caliquenyo i fer tertúlia amb els altres artistes que es trobaven aquí. La subhasta forma part de la campanya Més Amics que Mai i es preveuen més accions per poder pagar els 46.000 euros. L'obra El crit de Dolors Frigola Coma s'ha endut el primer premi del quart concurs de narracions curtes Josep Soler i Palet, convocat per l'Ajuntament amb la col·laboració de l'entitat Ateneu Terrassenc. El lliurament de premis d'aquest certamen literari es va fer divendres a la tarda a la Biblioteca Central de Terrassa amb la presència del regidor de Cultura, Amadeu Aguado. El segon premi va ser per l'obra Senzilla de Raquel Besora en Oll, mentre que el tercer premi ha recaigut a l'obra Sandàlies con calcetines d'Esther Valero Álvarez. Aquest any s'havien presentat al concurs de narracions curtes Josep i Palet un total de 27 treballs. ¿Quins són els tres que creu mereixedors del premi? De moment, això és tot. Recordin que l'actualitat continua a la Ràdio Municipal de Terrassa i també al terrassadigital.cat. Moltes gràcies per la seva atenció i que acabin de passar una molt bona nit. Adéu-siau.